Gotes de pluja dins meu, gotes d'aigua freda, com llàgrimes, les quals es desfan dins meu, omplint-lo d'un líquid cristal·lí gèlid. I potser la meva sang no sigui la mateixa i canviï de color, i el seu càlid vermell de sempre es transformi en un blau de gel. I aleshores, sang, cor i ànima bategaran amb un ritme més lent, amarg, llançant llampecs de tristor i de desencís. Pluja de decepcions, com flocs de neu freda, però a la vegada suau com cotó, la qual et glaça per dins. Mentrestant, un somrís ple d'idiotesa floreix dins els acartonats llavis. Mari.